Molt bona tarda. Senyores i senyors, benvinguts a l'audiència pública del districte de Sants-Montjuïc. Si els sembla, podríem donar inici ja a aquesta audiència pública. Anem ja gairebé 10 minuts d'endarreriment sobre l'hora prevista. Per tant, si els sembla, donem inici a aquesta audiència pública, que té com a primer punt de l'ordre del dia l'aprovació de l'acta de la sessió anterior, un acte que tenen a la seva disposició. Jo no sé si hi ha algú que hagi, suposo que tothom que ha volgut l'ha pogut llegir, i si hi ha alguna observació. Bé, si no hi ha cap observació, doncs la donem per aprovada. També m'informen que les diferents qüestions que des del govern s'havien compromès a fer-los arribar per escrit ja els hi ha arribat fa uns dies. Per tant, passem ja al que són les paraules. Fins a aquest moment hi ha 18 paraules, 19. Les farem, si els hi sembla, en torns de 6 paraules. Les 6 primeres les han demanat, ja saben que les anem donant per ordre d'entrada, el senyor Roberto Rico, la segona la senyora Encarna Galindo, la senyora Laura Rubenal, Rabenal, la quarta el senyor Josep Maria Baquer, la cinquena la senyora Anna Morancho i la sisena la senyora Núria Coll La Rosa. Per tant, comencem per aquest ordre i en principi ja saben que sempre intentem marcar uns temps perquè doncs, tothom tingui l'oportunitat de parlar, també perquè la persona que tingui que parlar el número 19 també tingui l'oportunitat que hi hagi més veïns, si ens allarguem molt al final doncs ja saben que la gent doncs se'n va i les persones que han demanat darrerament la paraula com a darreres no tenen oportunitat de parlar. Per tant, els hi pregaria que s'ajustin el màxim possible a 3 minuts, d'acord? Comencem doncs pel senyor Roberto Rico. Sisplau. Hola, buenas noches, señora regidora, señoras y señores. Simplemente, en principio, hacer referencia a un tema que ya vengo haciéndolo hace tiempo. He recibido la respuesta, lo cual lo agradezco, por parte de la regidoría, la última intervención que hice en la última audiencia pública. Y la respuesta que se me ha dado dice así: es la referente a unos muros de las obras de la calle Fundición. Dice, perdón, de la calle Altos Hornos. Dice, muro de obra delante de la calle Altos Hornos número 45. Desde hace 8, la respuesta del ayuntamiento. Desde hace 8 años, realizada visita in situ, el muro no se puede desplazar porque no hay acera pavimentada. Y está en una zona de obras con la New Jersey que se permite el paso de los ciudadanos, que de otra manera sería imposible. Una vez finalizado el edificio, el promotor tendrá que acondicionar la acera. Entonces, ante esta respuesta, señora regidora, le agradezco la respuesta, pero a mi entender, la intervención de la última audiencia pública celebrada el 11 de octubre y posteriormente el día 19 de julio, he intervenido dos veces ya en audiencia pública y una con el de Barrie, debo decirle que no estoy de acuerdo en absoluto con esta respuesta, que estoy totalmente en contra. Me refiero, la obra llevaba 8 años ya paradas y sigue parada. Decía usted la respuesta que una vez se acabe el edificio, el promotor edificará. Si no están haciendo obra, no pueden acabar el edificio. Entonces, si no hay acera detrás del muro, dice que si no hay acera detrás del muro no se puede hacer. Si no hay acera, la acera la había en su momento, hace más de 8 años. Antes de poner el muro había una acera, los ciudadanos circulábamos por ella. Yo solo sé que una constructora está ocupando un espacio de la vía pública destinado a los ciudadanos desde hace más de 8 años. Y no hay indicios ni previsión de obras. Y esto puede durar el paso que va eternamente. El paso provisional o eterno que se puso en su momento, los días de lluvia se queda enfangado y no se puede pasar. Y las personas con movilidad reducida en silla de ruedas no pueden pasar por él. Por lo cual, le vuelvo a pedir, exijo y seguiré exigiendo y pidiéndole que el muro se retire, que el muro se derribe y se le devuelva a los ciudadanos su derecho a poder circular por las aceras en las mismas condiciones que estaban hace más de 8 años. Y le recuerdo que la anterior audiencia pública, la tengo aquí, usted respondió
que si no lo retiraba el promotor, lo retiraría el distrito. La respuesta que usted me dio es que lo miráis, si no lo constructor lo quitaba, lo quitaría el distrito. Esto es en cuanto al tema del muro. Pido que se retire y si no se retira, al próximo audiencia pública volveré a venir y volveré a pedir lo mismo, que el muro se retire porque está en un vial, una acera que antes había acera. Si la ha tirado, la ha tirado el promotor, no la hemos quitado los vecinos. Por lo tanto, el promotor tendrá que edificarla. El otro punto que quería hacer intervención, que era la respuesta que se me dio, es el autobús 37. Dice que el autobús 37 desde el distrito se defenderá la no supresión del servicio que da el autobús 37. Me consta que eso es así. Me consta que del distrito se está haciendo lo posible porque no se suprima. Pero, señora regidora, me consta que esto es así, pero por desgracia esto no es suficiente. Como ya sabemos todo, TNMB es un ente que tendría que dar servicio inmobiliario eficiente, de calidad y con sentido social a los ciudadanos. Pero por desgracia no siempre es así. Y muchas veces los directivos y técnicos de TNMB antepone los intereses económicos de servicio y gestión de los mismos y que prime la eficacia, calidad y el sentido social que tienen que dar. La presidenta de TMB tiene que hacer su condición de presidenta y obligar a mantener el servicio al autobús 37. Si no es así, quien eso obliga a que se mantenga el autobús, para mí y creo que para muchos vecinos de la Marina y del distrito de Salmonjuich, entenderán que el responsable de que se suprime el 37 es la alcaldesa de Barcelona como responsable de TMB. Entonces, mi opinión personal es que si no es así, la alcaldesa tiene la responsabilidad como máxima de decir que no se retire. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Roberto Rico. La següent paraula és de la senyora Encarna Galindo. Endavant. Buenas tardes, señora regidora. Yo vengo a hablar en nombre de Ana Rodríguez. Y voy a ejemplificar con la historia de su hija Ana un problema que realmente pues me parece lo suficientemente importante como para remarcarlo. Ana tiene 5 años, sufre parálisis cerebral, va en silla de ruedas, se alimenta por un botón gástrico. Desgraciadamente, su tasa de ingresos en el Hospital de San Juan de Déu es aproximadamente de una vez al mes, con una estancia media de 3-5 días. Sus padres están haciendo lo indecible para que su calidad de vida sea la mejor posible y una de las cosas que se encuentran es que cuando Ana está bien y pueden sacarla al parque, no se encuentran con columpios adaptados para este tipo de niños. Ana tiene que sentarse ella dentro, encima del columpio, agarrarla. Sabemos que los columpios están pensados para niños pequeños, con un cierto peso, hay esa incomodidad. Acabo de leer, no hace mucho, señora regidora, que en toda Barcelona hay 700 parques, 11 de los cuales están adaptados para niños con discapacidad. Y ahora mismo, aproximadamente, hay unos 3.191 niños con discapacidad física. Si hacemos la división, estamos tocando aproximadamente a unos 31 niños por parque. Y además muchas veces para poder ir hay que coger transporte, coche, para poder llevar a los niños allí. El ejemplo de Ana es simplemente una anécdota quizá, pero yo creo que la ciudad de Barcelona es lo suficientemente potente y está ahora mismo haciendo muchísimos cambios en cuanto a accesibilidad en cualquier tipo de edificio público y no público, como para reflexionar y poder aumentar el número de parques adaptados para este tipo de niños. Y no tengo nada más que decir. Gracias, gracias, Encarna. La següent paraula és per la senyora Laura Ravenal. Bona nit a tothom i gràcies per aquesta oportunitat per poder-nos queixar de les molèsties que tenim tots plegats. Nosaltres venim en nom de no sé si ahir vaig parlar, oi que sí, que és vostè? Bueno, pues gràcies per... Nosaltres venim en representació del carrer Vila d'Hongria 151, que ja saben vostès que han tingut molts problemes amb aquest local. I ara volen vindre, volen fer un casal de joves. Nosaltres no estem d'acord amb el projecte. El que sí que estem d'acord és que tenim por.
perquè no ens vinguin ocupes, no ens vinguin gent que ens doni feina, com han tingut 17 anys amb l'altre problema, que afortunadament el vam resoldre. Aleshores, jo penso que si aquests joves volen aquest local, i realment, com em van dir, que era un local de nois i noies per el que és el barri, ens sembla molt bé. Però, clar, per què han de fer aquestes manifestacions, com fan, pels seus drets, lògicament, no? Però nosaltres també tenim els nostres. Aleshores, per què han de posar pancartes? Per què diuen que el dia 25 de febrer es posaran allà com ordeno i mando? Jo crec que això no és correcte. Aleshores, nosaltres estem d'acord amb el que vulguin fer sempre i quan no tinguem més molèsties al barri, perquè n'hem tingut durant molts anys, molts, i ara que estem una mica tranquils, realment ahir em van tranquil·litzar, però volem que sàpiguen que tenim assignatures i que si realment es posa alguna cosa normal, correcta, perfecte. Si no, haurà molt de soroll, perquè som un barri molt unit i realment, igual que vam voler tancar l'altre, tancarem això. Moltes gràcies per tot. Bona nit. Gràcies, Laura. Senyora Laura Ravenal. La següent paraula és del senyor Josep Maria Baquer. Bona tarda, regidora, conselleres, consellers, ciutadans de Sant Montjuïc, l'antiga ciutat de l'AIE. Llegeixo directament el document que lliuro aquí a la Comissió de Govern del districte, que a més aquest matí s'ha lliurat també al síndic de Greuges, el senyor Ribó, de la mateixa manera que es va lliurar antics documents, tant respecte del semàfor de la plaça de Sants com de l'accessibilitat del metro de la línia 5 de la plaça de Sants. Llegeixo per ser més sintètic. Diu, respecte a la demanda de la deficient accessibilitat a les andanes de l'estació del metro de plaça de Sants, línia 5a, al no haver-hi escales automàtiques en sentit descendent, demanda que es va presentar al plenari d'entitats del districte de Sant Montjuïc amb data d'octubre del 2016 mitjançant document signat per l'Associació de Veïns del Triangle de Sants i reenviat al síndic de Greuges, informem que Josep Maria Baquer i Vidal, afiliat al Sindicat Anarquista Confederació General del Treball, és a dir, la CGT, des de fa 25 anys i havent tingut càrrecs de responsabilitat en el Secretariat Permanent del Sindicat d'Ensenyament de Barcelona i en la Federació d'Ensenyament de Catalunya, exposa que ha estat informat tècnicament per la secció sindical del Metro de Barcelona, que pertany al Sindicat de Transports i Comunicacions de la CGT, que els motors que articulen les escales automàtiques són reversibles, és a dir, que poden articular el funcionament de l'escala de manera ascendent i descendent. Per tant, ni tan sols cal fer obres provisionalment a les escales d'accés a les andanes, solament cal que una de les dues escales que ascendeixen a cada andana funcioni en sentit ascendent i l'altra en sentit descendent. És una qüestió estrictament tècnica i mecànica. Donada doncs aquesta nova informació, sol·licitem a la consellera d'Urbanisme de Sant Montjuïc i a la Comissió de Govern que actuïn en conseqüència en benefici de les persones que de manera puntual o de manera irreversible sofreixen de mobilitat reduïda. A més, doncs, voldria demanar, jo hi vaig rebre ahir doncs, informació per correu electrònic de que sembla ser que la Generalitat té un projecte d'accessibilitat amb ascensors de l'estació, però que no hi ha data d'execució. Però a més, tampoc no tinc informació del que ja es va demanar el mes de setembre-octubre, no me'n recordo, de la qüestió del semàfor, tot i que del semàfor de la plaça de Sants, tot i que s'ha tret l'estació, o sigui, la parada dels taxis, la qual cosa millora la visibilitat i s'han posat senyals des d'intendència de la Guàrdia Urbana de no aparcar motos a la cantonada, però el semàfor aquell que sembla ser que per informacions que jo he rebut
doncs, de que estava tot bastant aprovat de que a finals d'aquest any, que estem arribant, doncs, hi hauria el semàfor amb direcció ascendent pel carrer Galileu i amb direcció àmbar a la dreta, perquè hi passen centenars de nens i nenes que van a les 5 escoles que estan a 100 metres de distància. Donades aquestes circumstàncies, que de fet no ens tocaria ni l'associació de veïns ni a mi com a persona que porta molts anys des de que va néixer a Sant Montjuïc, l'antiga ciutat de Valles, i ja acabo els 13 minuts, doncs, si tot això no comença a resoldre's, ja hi ha diferents entitats, diguem-ne, socials, culturals i veïnals, que demanarem la dimissió d'aquesta comissió de govern i la dimissió també de l'oposició, siguin partits dels que jo hi comparteixo ideologia, o siguin partits, doncs, que són d'aquells, doncs, que tenen unes bases socials de genocides pel meu país. Per tant, això començarà d'aquí pocs dies, demanant la dimissió, perquè bé, no es tracta que els veïns hàgim d'estar fent de comissió de govern ni d'oposició, sinó que la comissió de govern i l'oposició han de fer la feina com es va fer del 95 al 2000 i d'altres èpoques, i que en aquests moments no s'està fent. I moltes gràcies per tot. Gairebé ha fet 4 minuts i mig. La senyora Anna Morancho, endavant. Hola, bona tarda. Soc l'Anna Morancho, de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, i us volem comentar alguns temes i anar repassant com està la situació. El primer tema que volem recordar és el tema de la salut. Seguim preocupats ara també per la nova novetat de la gran saturació que hi ha a les urgències del Clínic, que ja és notícia, que està passant, i també pels que segueixen els rumors del desmantellament del Camp Numància, que ja hem comentat diverses vegades, i ja fa temps que se'ns va dir que es convocaria una reunió amb l'ICS per veure què està passant, per deixar-nos una mica tranquils els veïns, i encara no tenim data d'aquesta reunió. És un tema que ens segueix preocupant i ho veurem reiterar, i ens agradaria començar el nou any amb aquesta reunió en marxa. Sobre el transport, volem remarcar que tenim problemes amb el 50, amb el bus 50, hi ha poca freqüència, hi ha moltes aglomeracions als autobusos i no sabem si d'alguna manera es pot estudiar que s'ampliï la flota d'aquesta línia. I després, com ja havien dit altres veïns, doncs estem preocupats per l'eliminació tant del 37 com del 91 i ens agradaria que, sisplau, no s'eliminessin o almenys fins que es pugui fer un procés participatiu, que hi hagi una bona campanya de comunicació, que tots els veïns entenguin el que està passant, quines siguin les alternatives i sobretot doncs, poder-ho parlar una mica entre tots, no? Que sigui alguna cosa almenys més participativa o informada. També volíem parlar dels problemes que està generant la nova regulació del semàfor del carrer Olzinelles amb carretera de Sants, que no és ben bé el barri, però el que està provocant són moltes aglomeracions a la carretera de Sants que arriben fins a Creu Coberta i sobretot a les tardes hi ha molts problemes de trànsit, és impossible avançar amb l'autobús, està esperant molt d'estona, els cotxes no paren de fer servir els clàxons, tampoc entenem el per què, però és molt molest pels veïns i ens agradaria veure si es pot estudiar com revertir aquesta situació, que el trànsit sigui més fluid. I finalment, de la plaça Joan Pelegrí, se'ns va dir que es faria una reunió abans de l'adjudicació del projecte, doncs per acabar de tancar coses, no? Per acabar de saber la nostra opinió, i aquesta reunió no està convocada. Se'ns va dir que el projecte s'adjudicaria a finals de gener, doncs ens agradaria que, sisplau, no s'oblidéssiu de fer aquesta reunió. I, per exemple, tenint en compte la sol·licitud anterior, doncs creiem que pot ser un bon moment, ja que sabem que s'han de fer una zona de jocs infantils, doncs per aconseguir que siguin adaptats, no? Valorar aquesta opció. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem a la darrera paraula d'aquest primer torn, que és la senyora Núria Coll. Endavant. Hola, bona nit a tothom. Jo sóc veïna i companya de la Laura. Sí? Més? Vale. L'última reunió que... Què, així? Vale. L'última reunió que vam fer, que no va ser aquí, va ser allà a les cotxeres, ja va vindre, van dir allò del casal de joves. Avui d'aquí de joves, del casal, em penso que no n'hi ha gaires, em penso, potser sí, no en veig gaires. Però hem aguantat 17 anys a l'Agapito, 17 anys. Quan sortien borratxos, quan es feien les seves necessitats entremig d'un cotxe i un altre.
quan cridaven, quan es barallaven, hi va haver-hi hasta un mort. Hem aconseguit dormir tranquils, de sorolls. I ara ens posaran un casal de joves per fer tallers, que quan sento la paraula tallers se'm posen els cabells de punta, perquè això dels tallers em fa molta gràcia a mi, i concerts, perquè l'altra vegada vindrà dos nois d'aquests i va dir que no, només algun dia faran algun concert. Vostès no sé si saben on està aquest local, tots. Vostès no sé si ho saben, no sé si ho han vist. Ho sabeu? Bueno, doncs, compreneu que els que vivim al davant ho tenim que sentir tot. I el lío que és quan passa la gent, quan criden, quan tot. I jo suposo que tenim dret a viure una mica tranquils. A més, allò està ple de rates, d'escarbats, de xinxes, de tot, perquè ha anat la Federació de la Festa Major i ho han vist i bueno, està impossible. Vull dir que, i dieu, segons sembla ser, que només s'habilitarà la part de baix, no la de dalt. O sigui, continuarà quedant la mateixa porqueria a dalt, ho tapareu i la molèstia a baix. Ell ha dit que, perquè és més benèvola que jo, la meva veïna, que no li importa que es faci, si es fa bé. Però és que jo estic convençuda de que no es farà bé. Vosaltres ho podeu fer bé, però el resultat serà dolent, això segur. I amb la mateixa que han fet ells de pujar amb una escala i penjar una pancarta allà, podem fer nosaltres. Ja vam penjar una vegada llençols pels balcons dient que no es podia suportar i ara tampoc es podrà suportar. Jo diria que abans de fer alguna cosa, pregunteu als veïns o mireu d'arreglar-ho, perquè si no, no, aquesta vegada no aguantarem 17 anys. Això no sé si seré viva d'aquí 17 anys, però 17 anys jo no els aguantaré. Res més, ja està dit tot. Això és una birria. Bé, doncs gràcies per la seva intervenció també. Ara li passo la paraula al govern perquè respongui. No sé, comença la regidora. Molt bona tarda a tothom. Comentava el Roberto, la resposta al tema de los muros de Altos Hornos, la resposta que s'ha donat no és, crec que és fàcil d'interpretar, però és una resposta que ens la passa a serveis tècnics quan fem la consulta, preocupats per la reiterada demanda, no, del Roberto. Per tant, aquí una mica explicar com va el procediment, però a nosaltres el que podem fer, no? Fem la comunicació, serveis tècnics s'encarrega, va fer una inspecció, fa el seu informe i la resposta que vostè rep, jo entenc que no hi estigui d'acord i doncs que pugui insistir i que nosaltres ens ho mirem les vegades que calgui, però dir-li que és una consulta i és una resposta que ens passa a serveis tècnics, que fa un anàlisi que ens diu que l'obra agafa diferents edificis, que entén que l'obra està en funcionament i per tant, clar, amb aquests criteris que ens passen serveis tècnics, aquesta és la resposta. De totes formes, m'apunto per anar a preguntar personalment i donar seguiment per veure els arguments de l'expedient que no ho he fet. Sí, l'argumentació que ens fan és que el que ens deien, l'argumentació que ens fan és que queda un edifici per fer i que en principi és el que correspon a la obra de l'edifici en qüestió. En tot cas, ho mirem amb més detall amb la consellera de la Marina i amb els serveis tècnics per entrar en detalls de si és un mur o és un altre. Tant la Núria com la Laura feien esment a la por que comprenem i per tant aquí dir, no, la Maria i tot l'equip que estem a disposició, que es poden fer reunions informatives,
reunions per comentar, reunions de seguiment, un cop comenci una activitat nova per veure quins efectes està tenint en un espai que realment el coneixem i realment podem compartir aquesta preocupació, però també ens preocupa tenir un espai buit. També ens preocupa l'ocupació. Aquí compartíem amb vostès també l'intentar fer les coses bé, fer les coses amb un grup organitzat, tenir les llicències que ens permetin controlar quina activitat s'està fent, donar seguiment i reunions amb el grup que està demanant la sessió, i per tant el que volem és treballar per una sessió formal amb mitjans de control i de seguiment amb aquests i aquestes joves. Estan pressionant el districte. Jo crec que vostè, si deia, algun dia van posar un llençol, és una manera de mostrar un rebuig a una activitat que va donar molts problemes, com va ser l'Agapito. Els joves, jo crec, no sóc representant dels joves, la interpretació que fem és que és una manera de pressionar. Nosaltres, la data que donen, estem treballant perquè hi sigui aquesta data, que estigui tot net, sense perill, que estigui en condicions d'entrar-hi, per tant, que no sigui entrem per la força i entrem en un local amb inseguretat, això no ens ho podem permetre, i per tant, nosaltres també compartim l'objectiu que ens marquen els joves. El que crec és que ells ho escenifiquen d'una altra manera, que crec que el que fa és cridar l'atenció del districte de que us poseu, però és que realment estem posades. Vull dir, que nosaltres ja portem diversos comitès de direcció mirant el temps, el tema de l'adjudicació, doncs, per tenir-ho tot net, amb condicions per entrar-hi, més o menys en la data que els joves ens estan proposant. Ni a línia directa amb ells, i per tant es pot parlar, ni a línia directa amb veïns. En principi jo crec que és normal i il·lícit que estigueu en tensió, i que n'hi hagi, doncs, la consideració per part del districte de tenir les reunions que es considerin, i per tant aquí tota la disposició. Però sobretot jo crec que la por a l'ocupació és el que ens ha fet també reaccionar davant d'una demanda. Joves que tenen una proposta determinada, que tenen una organització i que tenim un vincle amb qui es pot parlar, i per tant intentar fer-ho per aquesta via i no que un dia determinat tenir un edifici buit a la ciutat de Barcelona ens porta problemes d'ocupacions on després perdem el control de l'espai, i no és el que volem, no volem allà, és molt... Perquè ja, però no... Passa que realment no han de defendre ells. A una audiència entenc que ve les persones que volen, doncs, això, però allà n'hi ha treballs, n'hi ha altres espais on s'està comentant amb els joves. Suposo que si ells no estiguessin d'acord amb alguna cosa, com passa aquí, vindrien, com venen al Consell de Barri, però vaja, jo no haig de defensar ni ser portaveu dels i les joves, però vaja, tota la... Reunions quan calgui, és el missatge, habilitació d'un espai que està buit i que volem que estigui en condicions, i donar seguiment a total disposició i entendre aquesta preocupació, que l'entenem perfectament. Intentem no establir diàlegs, perquè si no... Gràcies. Vaja, absolutament compartir la demanda explícita dels parcs infantils adaptats. De fet, crec que tots els parcs de nova construcció haurien d'incorporar aquesta mirada. Farem una demanda explícita a parcs i jardins. És un tema que s'ha posicionat aquests dies, que n'hi ha una voluntat. El que jo ara mateix no sé si n'hi ha una previsió d'implementar-ho. Ara dèiem, potser remblava del Constitució, no sé si es referia, perquè ha parlat d'una família en particular, i doncs també estaria bé conèixer quin, i nosaltres intentar prioritzar en una demanda per si jardins, també ho deia l'Anna quan ha fet la seva intervenció. El tema de la nova xarxa d'autobús s'està parlant a molts espais, ho seguirem parlant perquè és una preocupació a nivell de ciutat, compartida també, és un canvi important, ha de suposar una millora, i per tant la implementació de la nova xarxa de bus no vol ser una pèrdua, vol ser un guany per la ciutat en general. Això és cert que n'hi ha persones en particular, quan mirem amb el nivell micro, que si tenia un recorregut associat al 91 o al 37,
doncs es pugui veure que li afecta directament. La idea de la nova xarxa d'autobús és millorar freqüències, és millorar el desplaçament a la ciutat, és que més persones utilitzin el transport públic i en aquest cas la xarxa d'autobús. Considero i comparteixo la idea de que hem de saber treballar la comunicació i per tant, sobretot amb èmfasis, avui ho comentàvem a la comissió de govern, sobretot amb la gent gran, perquè és una gran quantitat de les usuàries d'autobús a Barcelona són persones d'edat més avançada. Per tant, hem de mirar una estratègia que arribi la informació d'una manera fàcil, d'una manera senzilla a les persones grans, una campanya de comunicació a l'alçada del que suposa un canvi com aquest. I bueno, estan els temes particulars, no? El 37 i el 91, com sabeu, doncs seguim treballant, s'han fet diverses reunions en aquest temps, se seguiran fent. Pensem que cap al mes de gener, febrer, n'hi hauran, en principi no n'hi ha calendari, però han d'haver-hi reunions amb el veïnat per compartir les propostes avançades, que estan variant, que estan encara en treball continu i per tant la que estava penjada a la web ja no és la proposta que teníem avui, encara no està tancada. Jo crec que en el moment en què es pugui dir que n'hi ha una proposta definitiva, el primer que hem de fer és contrastar i seguir veient si algunes millores suposen mancances que es poden cobrir amb un bus de barri, que no, que s'ha de fer una parada més. O sigui que jo crec que aquest és un tema prou important perquè hi seguim parlant a les audiències, als consells de barri i a tots els espais i que es faran trobades específiques per parlar de la nova xarxa de bus. N'hi ha barris especialment, diguem-ne, preocupats per aquest tema, és obvi, no és igual la mobilitat, ni tan sols, ja no ens compararem amb altres districtes, però dins del districte, això surt reiteradament a la Marina, a Font de la Gualla, a la Bordeta, som conscients, per tant, el que s'està intentant mirar és que recorreguts, sobretot a infraestructures necessàries, a equipament de primer ordre, el cas de la Marina, clarament, el 37 a Campmanso, a Hospital Clínic, són desplaçaments que ja podem veure que són altament sensibles i per tant també s'està treballant amb aquesta mirada de serveis prioritaris. El tema del metro potser li deixo a la Maria que el Josep Maria... Sí? I el Josep Maria feia una al·lusió directa, però si no... l'Esther i el tema del Camp Numància també estaria bé si el Domingo vol fer una intervenció. Bueno, la Maria, si de cas, m'ajuda a centrar una mica, però el que hem fet és amb aquesta possibilitat que és certa de canviar el sentit de la marxa de les escales, demanar a TMB i a l'àrea de mobilitat de l'Ajuntament quina viabilitat hi veien, no? Perquè nosaltres el que d'entrada estàvem fent és una visió global per poder accedir al que és l'estació des de la plaça de Sants, que era, passava pel tema dels ascensors, passava per la competència de la Generalitat i la responsabilitat de posar en aquests ascensors i el nostre compromís de buscar aquells projectes que fossin factibles de posar en marxa i fos una accessibilitat total. Al trobar-nos amb aquesta situació que vostè comentava, hem estat parlant amb aquests dos estaments, ens han dit que no hi ha problema sempre i quan hi hagi un informe de viabilitat, tant de fluxos, però sobretot també de seguretat que ho permeti. Aleshores, el que hem quedat és que fessin aquest informe, que nosaltres també el aniríem a veure amb la Maria Riba, aniríem a in situ a treballar aquest tema i si és possible, si els informes especialment de seguretat ho permeten, doncs en principi no hi hauria d'haver-hi cap problema. Simplement dir que farem aquesta reunió i doncs ara d'aquí a poc doncs ho agendarem i us donarem la data. Doncs, sí, afegir que la de Joan Peregrí també, que està pendent d'agendar. Molt bé, doncs passem al segon torn, atès que s'han afegit algunes paraules, farem de 7 en 7. Per tant, el següent seria el senyor Miguel Castillejos, Carlos Escardo, Felipe Mayoral, Elena García, Francisco Grau i el senyor
Graeme Thompson. Aquestes serien les següents paraules per a aquest ordre. Comencem pel senyor Miguel. Miguel o Miquel? Miguel Castillejos. Pues endavant, Miguel Castillejos. Hola, bueno, yo venía en representación de la comunidad de propietarios referente al pub musical Heavy Metal que nos han colocado aquí en la calle Leiva número 14. Hace tres meses empezaron las obras, nos dijeron, no os preocupéis, va a estar todo en silencio, está todo insonorizado, pondremos un portero en la puerta, no habrá ningún problema, vais a dormir tranquilamente y tal y tal y tal. Aguantamos los tres meses de las obras, que fueron horribles, pero bueno, por la noche al menos podíamos dormir. Pero es que ahora ni por la noche ni a ninguna hora. Es un pub que está abierto desde las 6 de la tarde hasta la 1 de la mañana, de martes a jueves y viernes y sábados hasta las 3 de la mañana. Pero después están hasta las 3 y media, a las 4, allí haciendo ruidos. Es un ruido constante las 24 horas, que se ve que es una nevera o algo que está, no para, ese no para. Estamos con tapones, pastillas, la gente ya está, todo el mundo a punto de un ataque de nervios. Llevamos un mes que los vecinos, y bueno, no solamente los vecinos nosotros, incluso los de enfrente, también están diciendo que vamos a empezar a recoger firmas ya porque esto no puede ser. Estamos esperando un mes, ya hemos hecho varias instancias, hemos ido a la Guardia Urbana, hemos llamado mil veces a la Guardia Urbana, han venido a veces y otra vez no han venido, y nosotros estamos esperando que ustedes den una solución. A ver si ustedes dan una solución, y si no hay ninguna solución, pues tendremos que buscar otras vías. Yo no voy a extenderme más, está claro, ¿no? Heavy metal, quiero decir, ruido, ruido, ruido. No es aquello de... sí, sí, bueno, gracias, Gracias. La següent intervenció és del senyor Carlos Escardo. Hola, bona nit, senyora regidora i els altres. Jo vinc pel tema dels animals de companyia de la Marina. Nos han creat un problema a nosaltres que no sabem per què. Nosaltres, fins fa qüestió d'un mes, podíem passejar, tal com diu l'ordenança 73,6, 73,6 dels animals pels espais verds. Vale. Pels espais verds. Llavors, de cop i volta, se nos ha negat poder entrar amb els gossos a dintre, en quan és un parc que és un parc de trànsit, ja que va des del carrer Mineria al carrer Ferrocarril, Nacional del Port. Després també, també entenem que a veure si poden, diguéssim, que els animals que passin per allí tenen que estar lligats, tal com diu l'ordenança 24.2. I l'ordenança 23.1, que és recollir els descarregaments dels gossos, que això és una cosa la qual jo no entenc com es multa aquestes persones incíviques. I si hauria de retirar el gos, perquè són unes persones incíviques. Però les persones que no tenim culpa, no tenim perquè no pugui passejar alguien amb el gos. Després, fa coses de tres setmanes, venien al parc, per part de l'Ajuntament, unes noies per ensenyar-nos la conducta dels gossos als parques. Quan jo li vaig dir a aquesta noia, diu, tu vienes a explicar-nos una cosa, en quan ens estan dient ara que dintre de 15 dies no podem portar gossos aquí al parc. Eren coses, són coses que no tenia. La noia va quedar i dice, no puede ser. Digo, sí que puede ser, pues, porque ya se está haciendo la Guardia Humana. Després, també creiem, ja que, bueno, com he dit abans, hi ha que multar les persones incíviques. I avui en dia que s'està intentant que les mascotes, diguéssim, millor dit, els animals de companyia puguin entrar als hospitals, restaurants, hotels, i estem posant traves a un espai públic. Jo porto visquent allí 35 anys o 37 anys. La meva façana d'on al parc de Can Sabater, que és del que estem parlant. Mai, que jo sàpiga, ha hagut ningú tipus de problema amb gossos. Ojo, segurament que millor ha pogut haver-hi algun, jo no m'he enterat. Jo porto anant allà 3 anys, que tinc ara una mascota, jo mai he tingut ningú problema amb ningú.
i no he vist que ningú tingui ningun problema amb altres. Llavors és una cosa que no entenem perquè no poden passar per allà els gossos. És que no té... A més, sent un parc que com és de passeig, de circulació. Hem recollit en dues setmanes 630 firmes, les quals estan ja entregades aquí a Quibai, les hem entregat aquest dematí, perquè si no s'ho proveix a nosaltres passar per aquest parc, que no entenem el per què, farem mobilitzacions i mirarem alguna cosa, perquè no podem pagar justos per pecadors, qui la faci que la pagui, com hi ha persones també que no són gossos i són incíviques. Allí en Can Sabadell resulta que la zona que està habilitada pels crios petits, allí s'estan drogant, s'estan punxant, s'estan fotent porros cada nit, i la Guàrdia Humana per allí no passa, no vol saber res. Que aquella persona d'allí la multi. Aquella sí que estan provocant una cosa que un crio pugui punxar-se. I evidentment, si la multa té que ser de 600 euros per la gent que deixa una caca, que la pagui. Això és més indeclar, però no hem de pagar tots justos per pagadors, és el que jo penso. Vale? Gràcies, senyor Carlos Escardo. Ai, m'havia saltat una, crec que no he dit, el senyor Víctor Girón. Jo no. M'he saltat? Bueno, el senyor Víctor Girona, no l'he dit abans, no, però el deixo al darrere, és que abans de la senyora Elena García passarà el senyor Víctor Girona, que me l'havia saltat, però ara que està aquí ja, el orden de los factores... Que no puedo esperar, no pasa nada, hombre. A ver, buenas tardes a la mesa y aquí a los presentes, a todos. Y en primer lugar, quisiera agradecer al grupo municipal y a todos los que hayan intervenido porque por fin nuestra entidad, unos días antes, ha recibido una notificación con 12 o 13 temas que posiblemente la mayoría se resuelvan el año que viene, ya que este año ha habido algunos, pero no se van a resolver. Eso por una parte. En segundo lugar, llevamos reivindicando mucho tiempo que cuando haya cualquier acción, tanto en los barrios de la Marina como en nuestro entorno, se nos comunique, si son acciones de este distrito, acciones que se vayan a realizar. Porque nos encontramos que se hacen obras o lo que sea y no tenemos ni idea de dónde vienen. Y a veces hemos preguntado, como yo le he preguntado, y me han contestado que a lo mejor vienen de la Casa Gran y no han informado aquí. Otra de las cosas que quisiera decir, como ya pone en la hoja, el recordatorio, y eso ya se reivindicó en la legislatura anterior, que en esos 13 puntos que nos han mandado escritos no viene ese punto, no sé si es porque no entra en el plan de barrio o en otro sitio y está en otro lado, es que desde la acera, desde el carrer Fonería al carrer Minería, de la zona franca, cada vez que llueve se hacen unos charcos y unas lagunas. Yo creo que eso ya va siendo hora que se vaya reparando. Si está previsto repararlo, me alegraría. Y como ya lo he dicho casi todo, hoy voy a ser cortito y no me voy a tener que cortar como en la otra audiencia, por el tiempo refiero. Yo, como Felipe Mayoral en persona, deseo buenas Navidades tanto a la mesa como a todos los presentes y un buen año, nada más. Pues muchísimas gracias y lo mismo. No, y la vez pasada parece ser que hubo un error a la hora de gestionar el tiempo que bueno, le pido disculpas porque pasó así, ¿de acuerdo? Bueno, pues ahora antes de la señora Elena García, le decía que me había pasado el papel y el número 9 era el señor Víctor Girona. Por tanto, primero el señor Víctor Girona y después la señora Elena García. ¿Dónde van? Hola, buena tarde. Vengo por parte de la Asociación de Vecinos de Hostafrancs también. Y bueno, teníamos un par de preguntas. La primera sobre el estado de la España industrial. En distintos espacios de participación con el ayuntamiento hemos venido comentando el estado de constante degradación de dicho parque en cuanto a su mantenimiento, zonas de césped donde ya no queda césped, etcétera, y nos gustaría saber si tenéis algún plan desde el distrito pues, al respecto para poder corregir la situación.
Y por otra parte, sobre la plaza de los Països Catalans, bueno, también sabemos que hubo un conseller, creo que del Partido Popular, que se ofreció a hacer de intermediario para convocar una reunión con Adif, y nos gustaría saber si se ha avanzado en este sentido y si, bueno, y si podemos, al final se puede llegar a una solución para esta plaza que tanto nos interesa a todos. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Ahora sí, la señora Elena García. ¿Dónde va? Bona tarda. Primer punt. Després d'assistir a la taula de mobilitat, ens van donar una pàgina de Gmail per poder accedir a les proposicions de canvi dels autobusos de la quinta fase. Aquesta pàgina ha sigut impossible accedir, excepte per un veí, el senyor Tomàs. Prego, ens faciliti al resto de les entitats assistents a dicha taula una pàgina factible, fiable, per poder accedir a les modificacions i així poder-les exposar als nostres associats i veïns públicament. Segon, comprovem que en el carrer Sant Pere Abans s'hi realitzen treballs de neteja. Ens alegrem per ells i per el fet, però el mateix no s'hi realitzen en Mare de Déu de Port. Què som diferents? Que hi ha menys porqueria? Que l'amplada del carrer no és més estreta? De què titularitat de l'immoble parlem? De quants anys de reivindicació? Tercer, us faig saber per segona vegada que es venen targetes de TMB en el mercadillo de la zona franca. Però, per lo que jo sé, no és l'únic. Vaig trucar el diumenge passat al 092 a costa meva, perquè la trucada la pago jo. Vaig parlar amb una parella de la Guàrdia Urbana que estava de servei, però van indicar-me que d'uniforme no poden agafar ningú i de cap paisà no hi havia cap agent. Afirmació més que dubtable. Quan se'ns indica que el transport és deficitari, suposo que s'indicarà aquestes pèrdues dintre de les targetes de TMB. Quart, fa 4 o 5 anys vaig vindre a un open house visitant aquest edifici i un senyor li va preguntar que què s'havia fet de les dues faroles que havien a la porta de l'entrada. Resposta, s'estan reparant. Reparació que tarda més de lo convenient. Reparació que triga més que el Palau de la Música en fer-se. Pronto sortirà amb el rècord Guinness. Jo les pregunto, a on estan? És patrimoni de Sants i de la ciutat. Per aquell temps estava el PSC. Pregunteu-los també a on les van portar per reparar. I suposo que assistirà un llistat de bon, a bon consti al lugar de reparació. Si no voleu posar-les, per lo menos traieu els tres tornillos que hi ha a les portes d'entrada, mà dreta i mà esquerra. Moltes gràcies i bon Nadal per tothom i millor any. Ah, una cosa. Vull expressar el meu recolzament a la nostra presidenta del Parlament, senyor Carme Forcadell. Molt bé, doncs el següent en la paraula, en l'ús de la paraula, és el senyor Francisco Grau. Endavant. Bona tarda. Jo, el senyor Miquel, que diu del bar del carrer Leiva 14, és un problema, però molt, molt d'allò. Es fa soroll, es posen a fora del carrer. Jo crec que un bar com aquest té de tenir permís d'obres, primer, per fer-ho. Després, per obrir, té de tindre el permís d'una relació de veïns per duplicat. Jo em sembla que no, això, un bar que tindré. Pues és un problema molt d'allò tindre un bar musical a sota un pis. Com ell diu, que l'entresol, jo vaig pujar i és de veritat, és per agafar i posar-se malalt. Jo m'agradaria que el PSC tinguin
com aquí va passar al carrer Tera de la Bordeta, amb els tres bars musicals que hi havia, la Zaquín, hi havia els altres dos bars, i ara allà hi ha una tranquil·litat en aquell carrer que allò no sembla el que era. Vale, després, al carrer Vilardell, amb 23 Esner, la setmana passada van posar tot de fitons a sobre de la vorera. Però el problema és que torni els motos a sobre de la vorera. Jo vaig picar la tribera de la Guàrdia Urbana i hi havia unes 16 motos. Les 16 motos les van denunciar, però no se'ls van treure. I ara segueixen la mateixa història. Vull dir que a veure si es podria posar un senyal de prohibir picar les motos. El que passa és que la cera és estreta, no és d'això, i clar, si passa un minusval i tot això, pot caure. Llavors, a veure si es podria arreglar això. Després, el tema de les fruiteries que vaig demanar del carrer Gavà és el número 69. Perquè l'altre que hi havia, el número 19, aquell està solucionat, ja està dins d'això, el número 69. Després, al carrer Moianès, el número 66. Després, el Consell de Cent, amb Callao, és el número 2. Tots aquests ocupen la via pública. Jo crec que es podia. Després, el bar d'aquest és el Raper, que és el carrer d'Eva. Després, al carrer Joan Martorell, van vindre fa 15 dies, demà farà 15 dies, van vindre els bombers i van arrencar els tres fitons que hi ha, entre l'Eiva, amb Rei Martí, i l'altre que hi ha al carrer Sant Crist. Els van tallar. Jo, de veritat, m'ha costat una mica aconseguir la clau. Ara que tinc la clau, vull dir que allò, millor que no els posessin els fitons, perquè poguessin passar en cas d'emergència, els bomberos, una ambulància. Jo, tal com està, no passa res, vull dir que es podria. Després, agraeixo molt a la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra, després d'estar tan recriminats com els recriminen, jo em sento ofès de la forma que els estan tractant, a vegades a la Guàrdia Urbana. Jo fa 44 anys que vinc aquí al barri, des de l'any 72, mai havia vist de la forma el tracte, criticant-los aquí, allà. Això sí, quan fa falta la Guàrdia Urbana, truquen de seguida. El que passa una cosa, que a vegades no venen de seguida perquè falta efectius. Jo crec d'allò que m'agradaria que se distinguessin una mica, ja que és el cos de seguretat de Barcelona i els Mossos d'Esquadra, se distinguessin una mica de més respecte, tot això. Això és com l'altre dia portava el diari. Volien treure els de la cavalleria. Llavors què passa? Allà al març, quan fan això de Sant Medí, quina festa farien allà a Sant Medí? Vull dir que, m'entén? Una cosa amb l'altra, vull dir que es podrien evitar aquestes coses. Vinga, ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies al senyor Graeme Thompson, sisplau. Bona tarda, senyora regidora, i a tothom. Hablo en representación de voluntarios de Sants en nombre de los 2.000 firmantes de nuestra petición Justicia Gatosuanche. Le damos las gracias a conseller Calleja, que no creo que está aquí, del Partido Popular, por presentar una declaración institucional para instar a la OPAP, la Oficina de Protección Animal, una rectificación de su insensibilidad a la memoria de nuestra compañera y evitar otro desastre en una recogida de gatos. Les damos las gracias a Ciudadanos, a Esquerra y la CUP por su apoyo. Lástima que la minoría de partidos que votaron en contra tienen la mayoría de los votos. El título oficial de cada audiencia pública es Audiencia Pública del Estado del Distrito. Cuando, gracias a los votos de Convergencia, Barcelona en Comú y el Partido Socialista, el Pleno permite que funcionarios insulten a la memoria de una vecina con un récord de servicio voluntario al distrito. Diríamos que el estado del distrito va muy mal. En un régimen fascista sería normal que funcionarios desprecien la dignidad
de la persona. Pero en democracia, partidos que no defienden la dignidad de la persona no son aptos para gobernar. Swanshee era un referente en el control humanitario de los gatos de la calle y la OPAP lo sabía perfectamente. Y cómo no, desde sus principios en 2009, la OPAP le otorgaba a Swanshee durante 5 años como fundadora presidente de Gats Urbans la mitad de la subvención para castrar los gatos de Montjuic. Y al morir, la OPAP escribió sobre Swanshee en el periódico como una perfecta desconocida con síndrome de Noé. Si estos funcionarios no tenían la intención de insultar, ya hace tiempo habrían rectificado. Y el 1 de diciembre, ustedes votaron como escudos de estos funcionarios, no defensores del bien público. Entre Convergencia, Barcelona en Comú y el Partit Socialista, gane quien gane las elecciones, funcionarios que insulten a los muertos gobiernen a Barcelona. En los años 30, uno de los países europeos con las leyes de la protección animal más avanzadas era la Alemania nazi. En Barcelona, si se permite que un guiri hable por Barcelona, en Barcelona queremos una protección animal radicada en la decencia humana, no en la misantropía. Mientras que la ciudad, gracias a ustedes, permita que la OPAP insulte a la memoria de nuestra compañera, la decencia humana no estará presente en la protección animal de esta ciudad. Señora regidora, ¿qué va a hacer usted para que Barcelona tenga una protección animal digna de los valores de una democracia? ¿Qué va a hacer su partido para gobernar? Gracias por atenderme. Bé, gràcies pels comentaris. Deia el Miquel i després el Francisco ho comentava de nou. En principi farem aquesta mateixa setmana l'ordre de cessament i ordre de precinta del carrer Leiva. Realment, personalment, pensava que era un tràmit més ràpid perquè una vegada doncs, es va veure que no tenia la llicència d'activitat, pensava que el tràmit era massa àgil. Sí, em comentaven ara que l'ordre de cessament i de precinta arribarà aquesta setmana i per tant esperar que acabi doncs, totes les molèsties que està creant aquesta activitat que a més no té la llicència i per tant ja no és que ens agradi l'activitat o no, simplement és que no està en ordre i per tant no es pot donar i a més estava causant moltes molèsties. És un tema que a nosaltres també ens havia arribat, que ja ho havíem comentat a l'equip gerencial i en principi esperem que aquesta mateixa setmana, si no em diuen el contrari des de la gerència, gerent, aquesta mateixa setmana es farà ordre de cessament immediat amb data de precinta. La pregunta. Potser l'Ester pot fer la part. Amb el tema de gossos i del parc de Can Sabater, si de cas quan acabi l'audiència en parlem, perquè no... Ah, vale. Perdó.
en parlem quan acabi l'audiència, perquè és que no tenim cap notícia de que s'hagin prohibit els gossos passejar per allà. Llavors volem saber qui ho ha fet, qui els hi ha dit, com ha estat, perquè és la primera notícia. Parlem després de l'audiència, d'acord? I em dona les dades perquè ho esbrinarem. Amb el tema de portar els gossos lligats, això no és que en 15 dies, això és una moratòria que hi ha a tota la ciutat, que és, depèn dels tipus de gossos, doncs han d'anar lligats i hi ha aquesta moratòria. No és ni per només la Marina ni amb un... això de 15 dies. Però en tot cas acabem de parlar-ho després i hem donat més dades perquè no i ho esbrinem el que ha passat. Amb el tema de la vorera de foneria i totes les obres que poden estar pendents a la Marina. Vam quedar amb l'últim Consell de Barri que amb un temps prudencial, que serà després de festes, farem una reunió per parlar en profunditat del PAT, que no ho hem pogut fer, i per tant allà veureu tot el que vam estar llistant molt ràpidament, ho parlarem amb més calma, d'acord? Doncs va amb allò. A veure, les obres mínimes, explicar les obres mínimes, hi ha obres que són importants, i això sí que ho estem fent, d'avisar-vos abans, i hi ha obres com és el, no sé com es diu en català, però en castellà era el Quitrenar, la calle Mare de Déu de Port, doncs allò sí que va ser un matí i és veritat que no es va avisar, però tampoc després em van comentar que no, que havia de ser molt ràpid i per tant tampoc creien convenient o creien necessari avisar. La targeta T10 que es venen al Mercadillo de la Zona Franca, a mi em sorprèn, Helena, el que comentes de la Guàrdia Urbana. És cert que possiblement la Guàrdia Urbana no pugui estar per tot el que passa, no només en el Mercadillo nostre, sinó a altres punts de la ciutat, però la resposta aquesta, doncs veurem exactament el que ha dit i el per què ho han dit i què podem fer per evitar, almenys en aquests que estan molt detectats aquest cas, doncs què fer, no? La pàgina bus que comentaves, la pàgina bus va estar activa, no només va poder entrar un veí, sinó van ser molts. Després, com que hi havia tant, sí, perquè bueno, vam comentar-ho, vam donar l'adreça i va haver-hi molts veïns que ens van comentar que hi havien entrat. El que passa és que hi havia canvis continus, per com ha dit la regidora abans, estem contínuament intentant optimitzar les propostes que ens fan, no? I per tant el que es va fer llavors, el que va decidir l'àrea de mobilitat era retirar-la i no tenim en aquest moment cap altra pàgina que us puguem donar perquè veieu de l'estil d'aquella. Els fanals no en tinc ni idea, preguntarem a la gent que estava abans que si on estaven aquests fanals, que, bueno, de quin caire era, perquè es van treure, perquè com que parles de temps d'anys molt passats, si no, després en parlem, si de cas. Bé, vale, doncs preguntarem què passa. I amb el tema del terreny de Sant Pere Abanto, del solar de Sant Pere Abanto, ho estan netejant els propietaris privats, no ho està netejant l'Ajuntament. Llavors, no, és que igual que jo no puc entrar a casa teva, per molt que jo pensi que la pots tenir neta o bruta, perquè hi ha uns tràmits a seguir, doncs tampoc puc entrar en un solar privat si no faig una sèrie de tràmits. En aquest Sant Pere Abanto, tots ho sabeu, perquè s'ha explicat aquí amb audiència pública bastament, també les persones han vingut a explicar el seu cas, que es van fer una sèrie de tràmits en els quals hi havia peticions al jutjat per poder després penalitzar i multar els propietaris, que això després de donar multa encara s'havia de fer altres tràmits perquè ens continuaven sense netejar-ho i finalment ells han decidit per motiu propi netejar-ho després de molts tràmits d'aquests. En el terreny que tu parles s'han començat a fer aquests tràmits, però aquests tràmits no és que demà si el propietari no vol no ho neteja, sinó que si no vol se l'ha d'obligar i per obligar-lo s'ha d'anar al jutjat i això s'està fent, però és el mateix termini que hem pogut tenir amb Sant Pere Abanto. Per continuar, hi havia alguns temes a l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, temes que compartim i que en alguna reunió ja hem comentat. Un d'ells és el Parc de l'Espanya Industrial. A l'última comissió de seguiment, la consellera Maria Riba va comentar primer que aquesta havia de ser el millorar l'espai, l'acondicionament i el manteniment, una de les prioritats de 2017. Una de les parts és si reestructurem o no, que jo crec que és una decisió que hem de prendre conjuntament, l'espai de gossos, un espai de gossos que està desvirtuat, que ara mateix s'utilitza una altra part del parc per espai de gossos, fins i tot com a piscina,
I de fet ho hem vist, va sortir un reportatge, és una cosa molt òbvia, eh? No ens ho ha de dir la premsa, però que és obvi que l'ús que s'està fent del parc de l'Espanya Industrial no és l'adequat i per tant intentar fer canvis i millorar no només el manteniment sinó la disposició dels elements del parc perquè es faci un millor ús, un parc que té un ús bastant intensiu, per no dir molt intensiu, on es fan moltíssimes activitats, on hi ha usos molt diferenciats i on ens hem de posar. Ara tindrem també una reunió més política en Parcs i Jardins per acabar de lligar i de veure quines actuacions es faran, però realment és una de les preocupacions. També Països Catalans, a l'últim plenari es va fer un debat, és un tema que ha entomat el regidor Dani Mòdol perquè es volia incorporar i s'ha incorporat com a patrimoni arquitectònic de la ciutat. I doncs, com bé apuntaves i com bé coneixem i hem comentat, no, el tema de la propietat d'Adif i de les dificultats que es tenen, és cert que les converses directament amb l'Estat i les negociacions i l'estat de les negociacions, jo faig seguiment via regidors de ciutat, però és un tema que han entomat des d'allà i que és complicat i és de llarg termini. El seguiment, com sempre, ens ajuda molt i que hi estigueu a sobre ens ajuda molt perquè és un tema que realment necessitem també fer pressió, no? des del món local. El Francisco, he comentat un, però has comentat diversos, prenem nota dels espais, no? Gavà 69, Moianer 66, crec que les companyes han agafat nota. Sí, dir que, òbviament, no només el respecte cap a la Guàrdia Urbana, jo m'escoltaràs a tots els consells de barri, no només defensant, que de vegades sembla mentida, però hem de defensar l'actuació de la Guàrdia Urbana, sinó posant en valor tot el que significa la feina que fa la Guàrdia Urbana en aquest districte a nivell de ciutat i amb totes les competències que tenen. Aquí sí compartir que moltes vegades allà on no arribem és una manca d'efectius. Ara ja estem en el procés d'ampliació i per obrir les noves promocions de places. Avui a la Comissió de Govern sortia el temari, després sortirà la convocatòria, vull dir que és importantíssim i que des de la regidoria posar en valor i que jo crec que aquest equip de govern té molt clar i totes les oportunitats que tenim de dir i reconèixer aquesta feina ingent i absolutament necessària per tenir una de les ciutats més segures del món. L'altre dia, per una conferència que estava preparant, realment és una ciutat segura, ho és, i els índexs que tenim dels últims informes a nivell mundial, a nivell d'estadística general, estem entre les 10 ciutats més segures del món. Tenim inseguretats, hem de seguir treballant des de diferents perspectives i necessitats, però realment és una ciutat segura i això és gràcies als veïns i veïnes, gràcies a tots els departaments i gràcies a la Guàrdia Urbana. Per últim, comentar el tema de la declaració institucional. Demanaria silenci perquè és bastant complicat, si us plau. Ja sé que no sóc la presidenta, perdona que exerceixi, però gràcies. El comentari que feia al voltant del tema de la reivindicació dels amics de Swange. Dir, primer jo vaig mostrar i la primera vez en espanyol, claro que sí, sobre la reivindicación que ha expuesto y la reivindicación en el tema que ya venimos meses hablando de la reivindicación de los amigos de Swange. Decir que yo inicialmente ya mostré mi consideración hacia este tema, entendía perfectamente, empatizaba con el reconocimiento a la persona a la que se hacía referencia, su trabajo previo. Se hizo una rectificación, una carta pública de la teniente de alcaldía Janet Sanz, que es la máxima responsable, quien no lo sepa, es una teniente de alcalde, máxima responsable del área ecología urbana, donde se encuentran, entre otros temas, los temas de defensa de los animales en área urbana. Yo, sinceramente, creo que estas muestras de apoyo hay que hacerlas, que yo las hice el primer día, que no tengo ningún problema en volverlas a hacer. Lo que sí creo es que cada reivindicación tiene su espacio. Y creo que una declaración institucional tiene un contenido de todos los partidos políticos alzando la voz en algún tema. Creo que es una herramienta importante que hacemos uso muchas veces. Ahora, creo
que para llamar la atención a un funcionario que se haya podido tener un error o que tenga que hacer una rectificación, esta no es la vía. Sinceramente, si puedo aprovechar para decir por qué no se firma esto, no se firma básicamente porque las declaraciones institucionales no son la vía, porque todas las personas que trabajamos en el ayuntamiento, funcionarias, funcionarios o no, nos equivocamos en algún momento. A veces rectificamos de una manera u otra. Lo que no creo es que una declaración institucional de un pleno, de un consistorio, con todos los grupos municipales, esta sea la herramienta para hacer una crítica a un funcionario que ha tenido un error o... Por último, también decir que recibimos un mail, igual usted hacía hoy alusión al fascismo o no fascismo, creo que ni el insulto, ni la coacción, ni la amenaza de lo que somos o no somos es un buen sistema para tener un debate transparente, sobre todo porque yo ya he aprovechado los otros espacios como la audiencia pública para solidarizarme con el tema. Creo que no es un tema de fascismo o no fascismo, creo que es un tema de qué herramientas tenemos a disposición. Y yo creo que de alguna forma castigar a un funcionario, una funcionaria, a una oficina de un servicio público a través de declaraciones institucionales, creo sinceramente que no es la vía. Y además le agradezco que me haya permitido con su presencia hoy explicar por qué no firmamos la declaración institucional. Muchas gracias. Sí, sí. La Guardia Urbana generalmente es un 10 y como en todo muchas veces no em correspon ara defensar ni a la Guàrdia Urbana ni a la resta de serveis municipals, però moltes vegades el problema que tenim és que són pocs per una ciutat tan gran. Però efectivament és un servei molt bo. Passem al darrer torn, que al final s'han afegit dues paraules. La primera és el senyor Alfredo Martínez i Pepo Mediavilla, el senyor José Luis Moreno, el senyor Just Arrizabalaga, el senyor Salvador Franco, el senyor Vicenç La Rocha, Jordi Sunyer, Jaume Colom, Maria Polo i la darrera paraula que és per la senyora Lina Pérez. D'acord? Aquesta és una mica més llarga, però bueno, són 8 paraules, també entrem dins del raonable. El senyor Alfredo Martínez i Pepo Mediavilla, no sé si ho fan... Ah, ho fa un. Endavant. Hola, bona nit. Alfredo ha tingut que marxar, però s'han posat els dos noms. Bé, el tema és de la Rambla de Sants, que hem estat donant una volta aquest dematí i hem vist que el problema de la privacitat dels veïns que tenen les baranes allà a prop, aviam com teniu el tema aquest actualment, només saber com està, tant el del 122 com el 118 i el 120. Aleshores, un altre problema que hi veiem és les plantes i les herbes que hi ha estan deteriorades. Les persones, els gossos, entren allà, com ha passat a la Rambla Brasil, que també continua el mateix problema. Sembla mentida que es dediquin a un sector i a un altre no hi passi res, com a Carles III. Vull dir, no està deteriorat, tots baixen a un lloc. No? Nosaltres apuntem que al final es puguin posar un cert tipus de barana d'acord amb el disseny de l'entorn i que impedeixi que els gossos entrin i que fins i tot les persones. No voldríem una barana alta, però sí una mitjana, que penso que ja s'ha de buscar una solució amb aquest tema, perquè el tema de vigilància es fa difícil. Vull dir, aleshores, aviam, hem vist que hi ha unes baranes en un determinat parterre de la Rambla de Sants. Penso que podria ser idoni també per la resta. És una pena que sigui així, però els actes incívics continuaran sent d'aquesta manera. Aleshores, el Toni Campmany, també al carrer, hi ha 4 parterres que també estan entre Sant Madí i Tinent Flumesta, també estan malmesos. S'haurien de mirar d'arreglar-los.
I després hi ha un tema que és que ara també parlaran uns veïns sobre això, que és l'altre dia l'Esplai Sant Maria va fer una festa allà al principi de la Rambla i es veu que la cosa va durar molt, amb molt bastant de soroll, els veïns es van queixar. I bé, és una cosa que ens hauríem de plantejar, aviam fins a quin punt s'haurien de fer festes a la nit. Jo sento molt, però aquestes històries, hi ha la Festa Major, que és públic, bueno, és una història ja, però que es vagin festes puntuals segons a quins llocs, fins segons a quines hores, això s'hauria de limitar. Ja sé que tots necessitem espaiar-nos una miqueta, tots plegats, però pensem que som una ciutat molt sorollosa i si a més a la nit i aquest entorn que ja va patir tot el que va ser les obres de l'AVE i que finalment se'ls va fer el silenci, si fem actes d'aquests allà fins a altes hores de la nit, la gent, en fi, s'hauria de limitar aquestes històries. I després, per últim, el tema del carrer Violant d'Hongria, veiem com està la qüestió de les aceres, perquè allà sempre estem reclamant aviam quan s'arreglen i de quina manera. I res més, de moment només això. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies. José Luis Moreno, endavant. Bon vespre, senyora regidora, consellers, resta funcionaris, veïnes i veïns. Bueno, de primer, gràcies per aquesta oportunitat, perquè jo sóc dels que entenc que no pot haver-hi bona governança sense la participació de la ciutadania. Això, que vagi per endavant. Aviam, jo sóc un veí del barri de Sants, pare de dos fills, que un bon dia em diuen que volen fer esport. Vale, volen fer esport, en concret futbol. Bueno, doncs un, com a bon pare i amb la mare, comença a sondejar el teixit d'entitats esportives, de clubs de futbol del barri i finalment compra un club. En el meu cas, en el nostre cas, la Unió Esportiva de Sants. I comprem un club perquè comprem un projecte esportiu, perquè combreguem amb uns valors, un dels quals és fent barri, i ens agrada que els nanos facin barri, i finalment, i sobretot, i per què no dir-ho, comprem comoditats, sobretot els pares, perquè la instal·lació de referència en aquells moments era al camp de futbol de Magòria. Com tots sabeu, el 2011 doncs Magòria deixa de funcionar com a camp de futbol, es produeix una fugida de talents per tot arreu, per la resta de districtes dels nens del barri que han de marxar i d'entre els que es quedem doncs, hem de marxar a d'altres equipaments, en concret a la zona franca, i aprofito personalment per dir que jo sempre m'he sentit molt ben rebut tant a la bàscula com a energia com a la Ibèria. Però clar, no cal que us digui tot el que això comporta, intentar conciliar la vida acadèmica extralectiva, esportiva dels nanos amb la familiar i la laboral, és una mica esquizofrènic i tindria anecdotari que no, amb el qual no em vull estendre, i per això la meva pregunta és molt concreta. Tornarem a tenir equipaments esportius i en concret camp de futbol a l'antic lloc on estava el camp de Magòria? O a banda del centre d'atenció primària, que és l'equipament que de moment s'ha fet, la resta serà totxo. No cal que us digui com a servidors públics que on ens ha portat a tots la cultura del totxo. Simplement, moltes gràcies. Gràcies a vostè, el senyor Just Arrizabalaga. Bona tarda. Bona tarda. Tinc diversos temes, aniré ràpid. Davant de la porta de l'escola Sant Medí, al carrer Bartomeu Pi, no? Hi ha una barra d'aparcament de bicicletes i des de fa mesos hi ha una bicicleta molt ben lligada a aquestes barres que està per terra, li han tret una roda i està per terra, però fa mesos, jo diria que abans de començament de curs, i això està justament sortint de l'escola, clar, hi ha nens a partir de 6 anys amb pares, mares, àvies,
i algun nen pues, ha trepitjat amb els ferros que són a terra i penso que s'hauria de retirar. És una bicicleta perillosa. Després, als jardins de la nova Rambla de Sants Badal, en els jocs infantils, l'estrella dels jocs és una nòria que dona voltes on caben 10-12 nens i la fan girar a molta velocitat, és molt divertit. I la cosa anava molt bé, serveix per totes les edats, però ara quan gira l'eix central va donant toms cap als costats, això vol dir que l'eix no està fixe com al començament, que no tinguem un dia un problema amb 10 nens allà que caiguin per terra, s'hauria de vigilar. És la nòria dels jocs infantils dels jardins de Rambla Badal, que per lo de més no ho traieu perquè jo no he vist cap altra instal·lació que tingui tant d'èxit. Bé, hem parlat alguna vegada de la sortida del carrer Riera de Tena cap al metro de Mercat Nou, creuant el carrer Burgos. En algun moment s'ha dit que com que és un carrer sense voreres, allà no es poden pintar passos de tipus zebra, no es pot fer aquesta pintura a terra. Però en tot cas demanem que al número 20 del carrer Burgos, Burgos 18, Burgos 20, es col·loqui una senyal d'aquestes quadrades amb un triangle interior i un vianant anunciant aquesta sortida de molta gent que surt de Riera de Tena cap al metro de Mercat Nou, el mercat, etc. i es troba en que venen vehicles per l'esquerra, pel carrer Burgos, a certa velocitat. Si no es pot fer a terra, dues senyals, com s'ha fet al carrer Constitució, a cada pas de vianants, i ja està. Per cert, parlant d'aquest indret, aquesta setmana s'ha col·locat un senyal gros de color groc anunciant que el pas de vies del metro està tallat perquè hi ha una connexió d'aigües freàtiques, però resulta que el cartell que anuncia a la gent que ve pel carrer Burgos cap a aquesta cruïlla amb Riera de Tena, anunciant que no poden girar a l'esquerra perquè està tancada, i el cartell diu tancat a l'esquerra, continueu recte pel carrer Burgos, doncs aquest cartell no s'ha col·locat perpendicularment a la marxa, de manera que els conductors ho puguin veure, sinó que està paral·lela a l'eix del carrer. O sigui, està mirant cap a la façana del número 20 del carrer Burgos. Els cotxes passen i no poden veure aquest senyal perquè ho passen de refiló. Això s'ha de girar i ja està. Hi ha unes jardineres que es van posar a la placeta de Ramon Torres entre la font i la nova pèrgola, al costat de General Òptica, per entendre'ns, que no tenen res, estan pelades absolutament. L'única cosa que sobresurt d'aquestes jardineres rodones és el tubo de rec, surten les tuberies de rec, 3 centímetres, i no hi ha res en cap de les, no sé, 6, 7, 8 jardineres al costat de General Òptica. A veure si podem fer una plantació d'alguna cosa. La nova font, per enèsima vegada, problemes amb, sembla ser que entra aigua als focus que estan al terra de la font. Ara ja s'ha posat una xarxa al voltant, s'han desmuntat tots els focus, esperem que no torni a entrar aigua i funcioni, si no s'haurà de canviar el sistema d'il·luminació. Davant de l'escola Cavall Bernat, en aquell espai estret entre la façana principal d'entrada de l'escola i el mur del cinturó, hi ha 4 llums a la paret del mur del cinturó entre l'antiga escala per pujar a la Rambla i la nova rampa que s'ha fet per pujar a la Rambla. Hi ha 4. Bé, de fet, hi ha 3. Falta el proper a l'escala, i els altres 3 no funcionen. El que falta, proper a l'escala, té l'enganxa a la paret, té la connexió elèctrica, o sigui, només falta el focus. I serien 4 focus que il·luminarien aquest tram estret davant de l'entrada a l'escola.
També s'hauria de reposar, recol·locar un punt de llum a la façana de l'últim edifici del carrer Olzinelles, cantonada en Constitució. Com que quan es va fer el nou carrer Olzinelles, el primer bàcul està molt, molt amunt, cap a la parada del 115, el pas de vianants de la ludoteca estava a les fosques. Llavors, un dia passejant amb el Miquel Àngel Valdueza, va veure que allí faltava un fanal i es va col·locar un fanal que ara s'ha tornat a retirar, i el pas de vianants de la ludoteca de Olzinelles, amb Constitució, està a les fosques, que es torni a col·locar. Constitució número 75, després de l'edifici nou que s'ha fet, perquè no s'acaba la vorera entre aquest edifici i l'entrada als camins de Can Balló, falten 2 metres d'aquestes losses de 40 per 60 centímetres. Una altra cosa, en Constitució 108 s'han desplaçat els contenidors al 104, que és una casa que sobresurt de la façana i queda un espai de 80 centímetres de pas. Tornar a posar els contenidors al 108. I l'última cosa, bueno, hi havia dues coses. Respecte a l'entrada de gossos al metro, hi ha persones que s'espanten amb un gos o que tenen al·lèrgia a un gos. Jo tinc un net que té al·lèrgia als gossos. Es podria fer això, però només en un vagó, definint quin vagó és, el primer, l'últim, etc., com es fa a altres països, com a Argentina. I per últim, s'ha completat la restauració del campanar. Aquest edifici és magnífic i penso que el campanar és un element singular, incloent les dues campanes i l'estructura de ferro forjat. Es podria col·locar una mena d'il·luminació també al campanar i campanes? Res més. Gràcies. Senyor Arrizabalaga, ha consumit gairebé 6 minuts i mig, que, o sigui, jo li agraeixo, li agraïm totes les observacions que fa, però jo crec que si en les donés per escrit, doncs podríem igual prestar-li atenció des del govern del districte. La següent paraula és del senyor Salvador Franco. Endavant. Hola, bona nit. La majoria de vosaltres em coneixeu, però bueno, em vaig a presentar. Soc Salvador Franco, vicepresident de la Unió Esportiva de Sants, una entitat fundada en l'any 1922. És un club esportiu sense cap ànim de lucre, amb 500 socis, la gran majoria pares i mares de nens que juguen al nostre futbol base. Tenim més de 530 esportistes, dels quals 450 són menors d'edat. Fa 4 anys, el nostre president, Vicenç Pérez de Tudela, va renovar i incorporar persones a la Junta de Govern per afrontar problemes de l'entitat, econòmics, de gestió, de dèficit d'instal·lacions. En aquests 4 anys hem pogut solucionar una part d'aquests temes, gestió administrativa, esportiva. Hem recuperat unes relacions institucionals amb l'Ajuntament, Secretaria d'Esports, Generalitat, IBE, federacions esportives, partits polítics que estaven trencades. Hem recuperat una mica la imatge del club, que quasi 100 centenari s'havia degradat una miqueta. El que no hem millorat ha sigut en el tema de tesoreria. La nostra situació econòmica segueix sent feble, degut a la falta d'ingressos, la no existència d'espònsors, la impossibilitat d'obtindre més ingressos per la falta de disponibilitat d'instal·lacions, ens fa que aquest tema sigui molt, molt complicat. Per això creiem que en el seu moment vam marxar de Magòria, i Magòria és de vital importància per les entitats, no només les que vam estar allà des del 1984, sinó per les entitats del barri que podien ubicar-se també amb nosaltres. Creiem que fa falta fer un projecte seri amb visió de futur, però la resposta que vam obtindre en l'última reunió que vam tindre amb l'Ajuntament, dintre d'una inversió de 2 milions d'euros,
va ser frustrant i desil·lusionant. No crec que això satisfaci a ningú i menys als membres de l'Ajuntament que veu presentar el projecte, perquè ho veu fer amb tota la il·lusió, però la veritat és que no compleix amb els requisits que necessitem. Les entitats esportives no ens cansem de parlar amb vosaltres, però no us escolteu. Ens falten instal·lacions, ens falta tesoreria. Sin tot això no podrem aguantar. No podrem aguantar. Potser la solució de que les instal·lacions puguin funcionar per tothom és que desapareixem algun club o diversos clubs del barri i del districte. Pot passar, perquè estem tots al límit de les nostres capacitats. Possiblement, a mi no m'agradaria, dintre de 5 anys nosaltres podem fer el centenari, però la veritat, sense instal·lacions ho veig complicat. El dia 20 de desembre a les 6 de la tarda tindrem una convocatòria de reunió de Consell d'Esports. Desitjo que aquesta reunió sigui un inici d'acord per realitzar unes magnífiques instal·lacions i que no sigui per perdre el temps, que és el que no disposem. No vull tancar la meva intervenció, que he parlat del club i de les instal·lacions, sense nombrar les associacions de veïns, que són entitats que sofreixen les conseqüències de tindre un terreny sense un projecte definit. Amb uns terrenys que es provoca una brutícia al rededor, 4 minuts ja porto? Acabo ja, eh? I la seva paciència i col·laboració. Demanaria que tinguessin aquesta paciència per poder fer un projecte útil i necessari pel barri. Regidora, consellers i conselleres, el futur de les entitats esportives està en les vostres mans. Moltes gràcies. Moltes gràcies al senyor Vicenç Larrotxa. Molt bona nit a tothom. Soc president de l'Associació de Veïns, la Cadena d'Estrelles Altes, i membre de la coordinadora d'associacions veïnals i comerciants de la Marina. En part, els companys ja us han fet rebre, ja us han arribat la queixa sobre el tema dels gossos de Can Sabater, la problemàtica d'això, i des de l'associació veïnal oferim perquè tot el contacte possible entre vosaltres, els diferents veïns afectats, i que puguem arribar a un estudi exactament del que volem fer de Can Sabater, tingui la seva àrea per gossos i tot això. Llavors, canvio la intervenció i avui s'ha produït al barri de la Vinya, hi ha un aparcament d'autocars. Avui s'ha instal·lat en aquest aparcament un circ. Un circ que s'ha instal·lat en aquest aparcament, s'ha instal·lat en terrenys que creiem que són municipals, o sigui que no pertanyen a aquest aparcament. Han enganxat llum a les escomeses públiques, han enganxat aigua a la font. Entenem com a veïns que l'aparcament fa la seva tasca, però clar, és per aparcar, no és per muntar un campament de persones per anar allà, etcètera, etcètera. Per tant, volem saber si hi ha una autorització per això, si les escomeses que s'han fet a l'alumbrat públic com a l'aigua municipal estan autoritzades en funció de què, i si en cas de que hagi sigut autoritzat, perquè com a mínim a l'associació veïnal de la zona no se li ha comunicat prèviament que això passaria. Felicito les festes a tothom, a vostès, al d'això. Em felicito també, home, deu que veure que almenys les audiències públiques de Sants són dinàmiques, està el govern del districte en ple, hi ha
gent i cordiant presentant com jo les nostres queixes per davant de la decepció que vaig rebre en acudir a la que jo pensava que era l'audiència pública més important de la ciutat, que era de pressupostos, on només la senyora Ballerini era, només hi havia 5 membres del govern, de públic per la manera de convocar eren 20, tots els gerents, això és veritat. Home, doncs em felicito que almenys a Sants bueno, siguen més dinàmics que la ciutat. I alguna cosa més? Bueno, tenies més coses, però les passaré per escrit. Gràcies. Moltíssimes. La veritat és que sí, avui és dinàmica i a més és... Avui és una... no he tingut cap problema, que de vegades algunes persones propassen o alguna... tenim alguna pujada de to. Avui estem en un to molt, molt dialogant i la veritat que molt amable i molt, molt a gust tots. Passem a la següent paraula, senyor Jordi Sunyer. Bona nit. Sóc en Jordi Sunyer, president de la Societat Esportiva Mercat Nou Magòria, però avui vinc en representació de la taula d'esports del Secretariat d'Entitats de Sant Just de Francs i la Bordeta. Venim a presentar un manifest en relació doncs, als terrenys de Magòria. En tot cas, doncs, faig la lectura, que serà més senzill. El títol és senzill, Magòria per les entitats esportives, i bàsicament diu: el mes d'agost de l'any 2011, després de moltes incerteses, les entitats usuàries del camp de futbol de Magòria van deixar la històrica i emblemàtica instal·lació esportiva i el seu barri per facilitar la construcció del nou CAP Bordeta, amb la promesa de retornar al mateix espai un cop construït el nou camp de futbol de Magòria. La situació econòmica dels darrers anys, que ha afectat a tots els estaments de la societat, no ha permès que les administracions trobin els recursos per executar un projecte multiesportiu per a les diverses entitats esportives de Sants, Hostafrancs i la Bordeta a l'espai reservat de Magòria per a aquest ús. D'altra banda, la crisi i la manca d'equipaments esportius ha provocat que el teixit esportiu dels nostres barris s'afebleixi cada temporada que passa. L'anterior mandat municipal, la Generalitat de Catalunya, per manca de recursos, estava en negociacions amb l'Ajuntament de Barcelona per cedir els terrenys de Magòria i d'aquesta manera desencallar la situació d'aquest espai i de les entitats esportives dels nostres barris. El passat mes de novembre de 2016 vàrem rebre l'esperada notícia, la cessió dels terrenys per part de la Generalitat de Catalunya a l'Ajuntament de Barcelona. La sorpresa va ser que l'equip de govern del districte de Sants Montjuïc va presentar a les entitats de Sant Just de Francs i la Bordeta un projecte inicial on no es plantejava cap equipament esportiu dels demandats per les entitats esportives i inclosos en tots els programes electorals dels diversos partits polítics. És per això que els sotasignants d'aquest manifest, però també la resta de companys d'entitats i de la taula d'esports, demanem que el govern del districte de Sants Montjuïc, l'Ajuntament de Barcelona, l'Institut Barcelona Esports i la Generalitat de Catalunya, en aquest cas doncs, la Direcció General de Patrimoni i la Secretaria General de l'Esport, arribin a un acord per garantir la creació i l'execució d'un projecte multiesportiu de futur, positiu per a les entitats esportives de Sants, Hostafrancs i la Bordeta i pel nostre veïnat. En el que des de la taula d'esports volem participar del disseny d'aquest futur complex esportiu, desitjant que a la reunió del proper 23 de gener, que casualment ens ha arribat doncs, fa dos dies, entre la taula d'esports el districte de Sants Montjuïc i l'IBE, doncs, sigui la primera d'una gran col·laboració pel bé dels esports dels nostres barris. D'altra banda, abans no estigui construït aquest futur nou Magòria, cal trobar solucions a les mancances d'espais esportius actuals, perquè no només és el futbol, sinó que la resta d'entitats esportives dels nostres barris tenen manca d'espais per poder practicar doncs, el seu esport. Per tant, doncs, demanem que solucionin també aquestes mancances d'espais esportius i fins i tot, un cop existeixi el nou Magòria, que l'esport de Sants Montjuïc es mereix,
segur que encara serà necessari seguir planificant noves infraestructures esportives per atendre a la futura pràctica esportiva que entre tots volem potenciar, perquè no cal que us expliqui els beneficis que té l'esport. Per tant, reclamem que es compleixin els compromisos presos per les diverses administracions i partits polítics els darrers anys per garantir la creació dels camps de futbol, una pista poliesportiva, un poliesportiu, pistes de petanca, aules de formació, fins i tot podria haver un aparcament pels veïns i veïnes del nostre districte. Per tant, volem que l'espai de Magòria es destini al seu ús original i volem equipaments esportius per a les entitats esportives de Sants, Hostafrancs i La Bordeta. Moltes gràcies, bones festes. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi. El senyor Jaume Colom. Hola, molt bona nit a tothom. Jo sóc un veí del carrer de Sant 109 i vaig estar afectat aquest cap de setmana passat pel tema del concert que abans s'ha comentat de sota la plaça de Sants. Llavors, aviam, jo en aquell moment, quan van començar el soroll, vaig trucar a la Guàrdia Urbana per saber més que res quina duració podia tenir. La Guàrdia Urbana no m'ho va saber dir, aleshores sí que vaig trucar a al telèfon de l'Ajuntament i em van dir que durava doncs, des de les 10 fins a la 1. En principi no era un horari descabellat, però ja sabem què passa amb aquestes coses. El concert es va durar fins a un quart de dues, però a partir del quart de dues va començar una batucada que va durar una horeta i a partir de un quart de tres, doncs, grupets inevitables de gent que òbviament doncs, vol seguir xerrant, vol seguir tocant la guitarra, i a partir d'allà, doncs, de 3 a 4, doncs, el tema de la neteja, doncs, que vull que no, fa soroll. No és que sigui especialment molest, però sí que va ser molest el soroll que vam estar suportant des de les 10 fins a la 1, que va superar molt, suposo, el permès. Jo voldria saber si es va fer algun tipus de mesura o es va fer algun tipus de comprovació, tot i que sabem que són els 100 decibels que han de sortir des del punt que es fa el concert i que poden arribar a 80 fins a les façanes de l'edifici més afectat. Realment, jo la medició que vaig fer, que no és seriosa, que va ser amb el meu mòbil, a dins la casa em marcava gairebé 80, amb la qual cosa jo a casa no podia ni veure la tele. Això, si ho sumem, que és un edifici que hi viu gent gran, que possiblement hagi d'anar a dormir més d'hora i que pugui tenir un descans més acurat, doncs realment ho he posat en algun lloc per Facebook, perquè vaig queixar a la pàgina de la gent de Sants, per cert que em van dir de tot, en tots dos sentits, en el sentit bo i en el sentit dolent. Doncs simplement comentaré que doncs, això, de que hi ha una sèrie de gent que necessita descans aleshores. Ja venim, a més d'una època que va ser molt dura, que va ser suportar totes les obres de l'AVE, es va suportar, hem sortit, i ara ens queda la preocupació de que si això no sentarà un precedent que ara a properes festes o que ara i fins i tot a el que seria la festa major alternativa que tradicionalment ja s'havia fet en aquell sector. Aquesta és la meva preocupació, jo no estic en contra realment de que es facin festes al carrer, però sí us voldria doncs, rogar especialment en que es compleixin els nivells sonors de que la gent a les seves habitacions pugui dormir. Només és això, moltes gràcies per la vostra atenció. Doncs gràcies, senyor Jaume Colom. Ara la senyora Maria Polo. Maria Polo i Lina Pérez. Són les dues que han marxat, doncs ja està. Si no tenim les, eren les dues darreres. Doncs li passaria la paraula al govern perquè tanquin, bueno, perquè acabin, donin resposta a aquestes intervencions i acabaríem aquí. Gràcies. Bé, gràcies de nou. Rambla de Sants. Rambla de Sants, el Pepo.
Bueno, és igual. T'has quedat molt enrere, t'has marxat molt enrere. Com sabeu, hem explicat en alguna ocasió, va haver-hi una primera reunió a Casa de Veïns amb el tema de privacitat. Em centro més en els afectats directes per la proximitat de la construcció de la Rambla. Aquesta setmana hem tornat a tenir una altra reunió amb els veïns i les veïnes més afectades per donar-los doncs, una sèrie de propostes que ja s'havien parlat. Serà un tema, no? Serà un tema primer perquè ens ha tocat treballar amb ecologia urbana. Hem trobat ara que n'hi ha una bona predisposició per fer canvis amb l'obra. N'hi ha una comissió de seguiment, n'hi ha uns processos, però pensem doncs, que s'ha de minimitzar. Tenim un compromís per part del districte, no ens sap greu haver de fer canvis. Sincerament, crec que també en el procés s'haguessin hagut d'agafar en consideració totes les reivindicacions veïnals directes d'aquest edifici en particular. No es va fer, ara doncs, hem d'invertir temps, esforços i recursos econòmics en fer modificacions, però crec que val la pena perquè és obvi que el resultat atempta la privacitat, comoditat, fins i tot seguretat, no? Que diuen, com diuen els veïns. Per tant, aquesta setmana hem tornat a tenir reunió. Entre els temes que es proposaven, bueno, una mica hem comentat, no? Des de la protecció o guanyar visibilitat per part de l'edifici, com posar una sèrie doncs, de murs verticals verds a la part de just al davant, el tema de la il·luminació i per tant la pèrgola o fer modificacions a la pèrgola, el tema del passeig que passa just, tot just al davant on moltes persones doncs, es recolzen, una sèrie de propostes que no estan tancades i que per tant es va fer una presentació amb veïns, en algunes no estaven d'acord i seguim treballant amb el compromís de, i entenent no, la preocupació i la demanda que ens fan. També es deia, clar, i després ho comentava el Jaime, el tema del soroll és un nou espai, realment és un districte, jo personalment que vinc de les Corts, es nota moltíssim el canvi d'activitat a via pública, la quantitat d'informes que fem, de demandes que deneguem, d'informes favorables que signo setmanalment, n'hi ha molta activitat i és cert que d'alguna forma hem de poder distribuir la quantitat d'activitats que tenim en diferents espais, perquè si no els hi toca a les mateixes persones i a les mateixes veïnes sempre. I hem d'intentar minimitzar, i el Jaime ho deia, i la por ara doncs, que les alternatives es posin allà, en principi no, però que es facin més festes. Intentarem minimitzar i doncs, donar els permisos a aquesta festa de l'Esplai en particular, que jo crec que i altres veïnes han comentat que eren un to familiar, òbviament això no vol dir que no impacti a nivell de soroll, però era una activitat que tenia permís fins a 1 de la matinada, no teníem constància de no tenia cap informe, demanarem informació, intentem doncs, sempre minimitzar i donar tancament a l'hora que toca i donar seguiment als permisos que es tenen. Però és cert que clar, això de, bueno, és que ara a la Rambla, ara que ens venia el silenci, sí, però és que realment tenim un districte molt, molt viu i tothom i totes les entitats que suposen una riquesa estupenda també suposa que volen fer activitats, també suposa que ens hem de trobar al carrer i que hem de fer fires i que volem passar moments de lleure i això té un impacte. I el que intentem des d'aquí també moltes vegades és com redistribuir aquest impacte que n'hi ha doncs perquè no ens hi toqui sempre les mateixes. I això també doncs, amb entitats esportives, quan parlàvem del tema del ciclisme, de com potenciar, sí, sí, però també hem de veure que no sigui no, sempre en els mateixos espais, que no ens trobem amb la carretera de Sants tallada cada cap de setmana i això suposa anar jugant amb els espais, intentar minimitzar, també com a missatge al Jaime i al Pepo, l'impacte que tenen. Diversificat o familiar. Bé, bueno, el tema que més ha sortit és el tema de Magòria. La Magòria, jo recordar, està bé, ens passa amb altres temes que heredem reivindicacions de fa molt de temps. Em passava ahir amb un tema de reivindicacions laborals. Nosaltres ara comencem a negociar, tenim bones notícies i resulta que el que estem enfrontant és una reivindicació que ve des de fa 10 anys. Ja, però jo ja m'he posat. Nosaltres acabem de rebre ara la cessió per part de la Generalitat.
si espereu un calendari la setmana vinent, sento avançar-vos que no hi haurà un calendari d'obra ni una definició. Vaja, que això de la pèrdua de temps, doncs, bueno, si suposa una pèrdua de temps per algú, ja pot valorar si aquesta és la reunió a la que està o ens dona el temps que necessitem per definir una mica més què és el que serà. Nosaltres ara en aquest període més nadalenc tenim reunions internes per analitzar temes de pressupost, per parlar amb esports, per veure quin està també el plantejament per part de la Generalitat amb reunions prèvies i tenir tota la informació sobre la taula. Ara, jo recordo que la notícia de que la Magòria passava a tenir una sessió de l'Ajuntament és molt recent. També entenc que heu de fer la pressió, que heu de fer, no estic dient que no es faci. Ara també us dic que els temps que tenim ara no és que heredem de 5 anys, és que tenim una provisionalitat, una sessió provisional des de fa molt poc, que ni tan sols hem pogut articular tota la informació que necessitem, que s'ha fet una primera proposta que parlava d'usos esportius, que per tant aquí encaixa amb la línia que era de provisionalitat, que es demana que no ho sigui, llavors això té moltes implicacions. Això no és que ara perquè ens fan la sessió provisional la sessió arriba amb una dotació pressupostal, no és així, arriba la sessió, no ens arriba un pressupost adjudicat a la mateixa, ja ens agradaria. N'hi ha una reivindicació de futbol molt lícita, que entenc i que probablement del manifest podem estar bastant d'acord en tot el que diu, també n'hi ha una reivindicació de petanca que jo també comparteixo i n'hi ha d'altres entitats esportives que també tenen necessitats d'espai, per tant, no neguem i jo crec que ho hem dit molt clarament des del primer dia, que aquest serà per un ús esportiu, que hem de definir conjuntament, que hem de veure les prioritats. Ara no ens demaneu que aquesta setmana en el Consell d'Esports el president, que és l'Albert, ens presenti un calendari amb una i veure ja les grades i el camp de futbol, perquè no serà així. Tot i així dic que n'hi han hagut intervencions que m'han agradat moltíssim, que jo comprenc, no recordo el nom, del José Luis Moreno, sí, que és una exposició que compartim perfectament, que no ens entenem ara que nosaltres ens estem negant a fer, no, però enteneu la realitat que tenim ara mateix i enteneu que el que teníem era una dotació per un tema provisional, que tot i així estava orientat a ús esportiu. Ús esportiu de barri, entenent que la Magòria ara no és la Magòria de 2011 i que probablement d'aquí a 3 anys ja no sigui la Magòria d'ara, o sigui que ens trobem en un espai canviant, que vindran moltíssimes veïnes i veïns, que Can Batlló està canviant i que tot s'ha d'analitzar i que les necessitats del districte són moltes. I jo entenc les del futbol i entenc les de la petanca, o sigui, les entenc i ens hem de posar a treballar i jo espero trobar-vos al costat perquè d'una altra manera no ho entendria. O sigui, hem mostrat el nostre recolzament, entenem la necessitat i ens hem de posar a treballar. Però per això també necessitem nosaltres informació i ja us dic, o sigui, jo ara aquests dies tenim reunió amb el comissionat d'esports, hem de veure números, s'han de fer moltes coses. Si això és una pèrdua de temps, jo ja us dic que els temps també són els que són. Del just prenem nota de tots els temes, com sempre, agrair el nivell de detall. La nova font, ja podem començar a dir la font perquè ja no és nova i ens està donant tants problemes que sembla que porta molt de temps. Ara ens deien que ja està en funcionament i per tant la reparació de les llums ara s'havia fet, bueno, esperem perquè realment ens està donant molts problemes. La senyalització, el tema de la il·luminació, jardineres, jo crec que prenem nota en general, si algun altre company vol afegir, el gerent ha pres nota i molt agraïts. La Nòria i... sí, que no he dit tot, però... sí, després crec que estava comentant l'Esther o la Maria que a la taula de mobilitat, a la passada taula de mobilitat, s'havia definit que es faria un pas de vianants a Riera de Tena anant cap al metro a la dreta. També animar les persones que teniu tant de coneixement, que camineu tant i que realment ens porteu informació, les taules de mobilitat estan sent de molta utilitat i allà també es defineixen doncs, alguns dels temes que tu apuntaves a Burgos i a aquell sector. Falta que comenti l'Esther sobre la Marina. Matitzar el que ha comentat la regidora del pas de vianants a Burgos, Riera de Tena,
És a la taula de mobilitat interna del districte i es havia donat l'aprovació per part de la Guàrdia Urbana de fer el pas de vianants. Es havia dit primer a la dreta, però és cert que l'havíem d'acabar de concretar i de mirar perquè ja giren els cotxes, fan el gir els cotxes i perquè, per tant, també els que venen del carrer Burgos havien de tenir alguna senyalització abans. Havia d'acabar de mirar-se això i en el que fos possible ja es passava a pintar. Amb el Vicenç, el tema del circ, no som... Una cosa és que no són terrenys públics, no són terrenys municipals, però això no vol dir que no fem res, sinó que no pot haver-hi un assentament, per molt que siguin terrenys privats tant d'un particular com de l'aparcament de camions i d'autocars, i enviarem a la Guàrdia Urbana perquè una cosa és deixar els camions aparcats i l'altra cosa és viure allà. Per molt que sigui un terreny privat, tampoc ho poden fer d'aquesta manera i ja direm, ja us comentarem el què. Per tant, nosaltres no hem donat cap permís i perquè no són terrenys nostres, d'acord? Regidora. Molt bé, doncs, Jordi, potser ho comentem després. És que no podem establir un sistema de... Però contestar la regidora, no, és una audiència pública, escoltem, hem escoltat, Jordi, després ho podem comentar, però de veritat que preferim no establir, no. Bueno, Jordi, jo crec que ha quedat clar quina és la reivindicació. A veure, una audiència pública, Jordi, és un lloc per on tothom s'expressi, però és evident que quan hi ha opinions diferents i punts de vista diferents no es pot resoldre aquí. Això necessita d'un treball més en profunditat. Per tant, segur que hi haurà àmbits, com ha dit la regidora, per continuar treballant. Està clar que les opinions i els punts de vista són diferents. Bé, doncs, la veritat que ha estat una audiència pública molt agradable, també el fet de que no sigui de més de 3 hores també s'agraeix, i molt bones festes a tothom, que descanseu molt, que carreguem piles i que el 2017 sigui un molt bon any per tothom. Gràcies.